Celebració aquest dimarts dels 40 anys de la Constitució Espanyola per part de Societat Civil Catalana. L'organització unionista va congregar una cinquantena de persones a la Braseria Cabrera de Bonavista, al mateix espai on es van produir incidents ara fa unes setmanes, coincidint amb un acte del partit d'ultradreta Vox. L'acte va comptar amb un debat al voltant de la Constitució entre els diputats del Congrés, Jordi Roca, del Partit Popular, Sergio del Campo, de Ciutadans, i Joan Ruiz, del PSC, i amb la presència de diversos regidors del territori d'aquests tres partits.